Em dic Patricia Marcos, soc del Prat de Llobregat i vaig estudiar al Centre d'Estudis Joan 23. Els últims 10 anys la meva vida laboral ha passat per diferents etapes que m'han ajudat a aprendre coses noves, desaprendre moltes altres i fer-me créixer fins a arribar tot just on em trobo ara. Però si he de destacar un moment vital, sens dubte seria la formació professional. En acabar la secundària em trobava desmotivada i desorientada. Jo mai havia destacat per ser una gran estudiant i vaig decidir cursar un cicle formatiu al Centre d'Estudis Joan 23 d'Hospitalet, sense saber que aquella decisió marcaria un abans i un després no sols a nivell acadèmic, sinó sobretot a nivell personal. Aviat, la meva professora Olga em va transmetre la seva passió pel màrqueting i aquest va ser el motor per seguir estudiant. En menys d'un any vaig passar de no voler anar a l'escola a cursar no sols el cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa, sinó també un altre de comerç i un cicle formatiu de grau superior d'administració i finances. Vaig trigar uns quants anys en descobrir els perquès d'aquell canvi d'actitud, però ara mirant al passat ho tinc clar. Per primer cop, l'equip docent no posava la mirada a les meves mancances, sinó que ho feia en el meu potencial. El temari estava completament enfocat al perfil professional que havia escollit, pel que totes les assignatures resultaven molt atractives. La durada dels estudis d'FP em feien sentir que la meva meta era propera. A més, vaig poder incorporar-me en pràctiques a l'empresa familiar, aplicant en un entorn real els coneixements adquirits a l'aula i aconseguint certa independència econòmica. L'any 2010 vaig fer el salt a la universitat per estudiar Administració i Direcció d'Empreses a la UOC i als 24 anys vaig emprendre el meu propi projecte creant una agència de comunicació on dirigiria multitud de projectes creatius per a empreses com Equivalenza, Textura o l'Ajuntament de Viladecans, desenvolupant tota la part visual d'una marca, des del disseny gràfic a la comunicació passant per la pàgina web. Uns anys després vaig iniciar una segona carrera universitària, el grau de Màrqueting i Investigació de Mercats, i vaig cursar el certificat de professionalitat de docència de la formació professional per l'educació. L'FP m'ha ensenyat que el talent està repartit de manera equitativa i que les oportunitats també haurien d'estar-ho, pel que s'ha convertit en la meva passió i missió compartir tot el que he après i experimentat els últims anys. Per això, des de fa un parell d'anys compagino la meva feina com a creativa amb la docència ocupacional, impartint cursos de màrqueting a col·lectius vulnerables, ajudant així a la seva inserció social i laboral. La meva propera fita és estudiar el màster universitari de formació del professorat per especialitzar-me en formació i orientació laboral, doncs l'FP m'ha ensenyat que l'únic fracàs és no intentar-ho.